Més de 400 alumnes d'una vintena de centres educatius de la demarcació han assistit a l'entrega dels premis Injué Emprèn, que atorga la Diputació i la URB. L'Institut Sant Pere i Sant Pau s'ha endut el guardó en la categoria ESO per l'organització d'activitats d'oci a través del projecte Tarraco Weekend. D'altra banda, la iniciativa d'educació sexual About Equality del Col·legi Santa Teresa de Jesús de Tarragona ha estat reconegut amb el premi de la categoria Batxillerat. L'objectiu dels Injué no és altre que el de fomentar l'esperit emprenedor entre els estudiants del sud de Catalunya. Amb projectes molt, molt interessants, la veritat, molt xulos, i bueno, que hi hagi aquesta capacitat també per part dels instituts de començar a formar doncs, els joves en aquesta cultura de l'emprenedoria, no? Més que res per la capacitat que això et desprèn després de planificar, d'establir objectius, d'establir fites a la vida, no? Pues aquesta cultura de l'emprenedoria.